el doctor Portellano ens ha generat un estat de coneixement ideal per tal que puguem valorar la rellevància del que ara es presentarà. Parlarem de sistemes de rehabilitació aplicats específicament en aquests casos a nens a la infància. Podrem gaudir de Laitana Vigorra. Laitana és psicòloga especialista en psicologia clínica, té un màster específic en infància i adolescència i de fet, treballa com forma part de l'equip de psiquiatria infantojuvenil de l'Hospital Universitari Mutua de Terrassa. Diria que l'Aitana bueno, té un ampli coneixement en el tractament del TDAH, de fet participa en assajos clínics internacionals, i avui la Aitana ha vingut a parlar-nos d'un programa, de les característiques d'un programa d'entrenament que s'utilitza amb nens amb TDA, que ens parlarà del RoboMemo. Eh, en primer lloc, donar les gràcies als organitzadors de la jornada per convidar-me a poder-vos explicar la nostra experiència amb aquest entrenament que hem fet servir amb nens amb trastorn per dèficit d'atenció amb hiperactivitat. Bé, eh, ja sabeu que el trastorn per dèficit d'atenció i hiperactivitat eh, és un trastorn molt freqüent en, en la infància i l'adolescència. De, de fet, és el trastorn mental més freqüent amb nens i adolescents i és un trastorn que té una important afectació funcional en la vida d'aquests nens. I sabem també que pràcticament la meitat d'aquests nens tenen trastorns de conducta comòrbits, és a dir, trastorn negativista desafiant o trastorn de conducta dissocial, que és un tipus de patologies que també afecten el seu funcionament diari i que, a més a més, són de, són de mal pronòstic. Bé, les característiques del trastorn per dèficit d'atenció i hiperactivitat segur que ja les coneixeu, hi ha tres grans grups de símptomes, les dificultats atencionals, la inquietud motriua verbal i la impulsivitat, però una altra de les característiques nuclears d'aquesta patologia és el dèficit en les funcions executives, i de fet el que sabem és que els nens amb trastorn per dèficit d'atenció i hiperactivitat tenen eh, dificultats especialment en memòria de treball, inhibició de resposta, atenció sostinguda i planificació, que són els que tenen un tamany de l'efecte més gran i amb un tamany de l'efecte una mica més petit però també important, tenen dèficits en la flexibilitat cognitiva. Bé, nosaltres des del nostre servei ens vam plantejar en un determinat moment Eh, mirar de fer una, un entrenament cognitiu amb alguna funció cognitiva que fos rellevant en aquest, en aquest trastorn i ens vam decidir per la memòria de treball. I vam fer així perquè sabem que de les funcions executives que són més deficitàries en el TDAH, la memòria de treball és la més deficitària de totes, especialment la memòria de treball visoespaial, Eh, inclús hi ha autors que consideren que la memòria de treball és el dèficit nuclear en aquesta patologia, que explicaria la resta de característiques pròpies d'aquest trastorn. I també sabem que la memòria de treball eh, es considera una funció cognitiva subjacent a altres funcions cognitives de major nivell, altres funcions executives, però també els aprenentatges i inclús la intel·ligència fluida. Bé, a l'hora de plantejar-nos com es pot entrenar aquesta habilitat cognitiva, la memòria de treball, sabem que existeixen dos grans tipus d'enfocs a l'hora d'entrenar aquesta habilitat cognitiva. Un primer enfoc podria ser l'entrenament amb estratègia, que consistiria en ensenyar maneres eficaces per codificar, mantenir i recordar informació, per tant, eh, trucos, diguéssim, eh, estratègies per millorar aquesta habilitat cognitiva, la memòria de treball. I, per exemple, una de les que es podria, de les que es podria utilitzar és agrupar els ítems, no? fer, per exemple, el chunking, si hem de recordar 10 números, doncs ens serà més fàcil recordar a curt termini els números si els agrupem en desenes que no si els recordem en unitats. No? Per exemple, doncs això seria una estratègia, podríem entrenar els nens amb TDA que fer això i probablement doncs, veuríem que amb aquesta habilitat concreta milloren. Eh? El problema d'aquest tipus d'entrenaments amb estratègia és que són entrenaments explícits, és a dir, s'explicita el truco, eh, entre cometes, a fer servir, però en realitat són entrenaments que no milloren la memòria de treball directament, sinó que el que fan és eludir les seves dificultats o les seves limitacions. És a dir, donem trucos perquè dintre de la nostra capacitat de memòria de treball ens hi càpiga, diguéssim, més informació. Eh? Però l'habilitat pròpia de memòria de treball no milloraria i sabem que són entrenaments que generalitzen menys, és a dir, nosaltres ens podem fer molt bons en recordar números, per exemple, però si nosaltres hem d'utilitzar aquesta habilitat cognitiva per recordar altres tipus d'elements, doncs segurament no ens serà útil aquest tipus d'entrenament. I en contraposició a aquest, doncs tenim l'entrenament, el que s'anomenaria central, que consistiria en repetir tasques de memòria de treball, eh? fer exercicis de memòria de treball, amb aquest tipus d'entrenaments s'intenta limitar l'ús d'estratègies específiques al revés eh, de l'altre de tipus d'enfoc. Eh, serien exercicis amb càrrega cognitiva elevada i en els que s'intentaria minimitzar l'automatització, és a dir, s'intentaria que es fessin servir processos cognitius de major nivell possible. Eh. Eh, se solen incloure tasques o estímuls que abarquen modalitats sensorials múltiples, és a dir, eh, estímuls verbals i estímuls visoespaials. I una altra de les característiques bàsiques d'aquest tipus d'entrenaments és que es produeix una adaptació constant del nivell de dificultat, és a dir, cada vegada són exercicis més difícils. Aquest tipus d'entrenament és un entrenament implícit, en el que sí que entrenem la, la capacitat de memòria de treball directament i sembla que són entrenaments que generalitzen millor a altres tipus d'estímuls que no s'hagin entrenat directament. Bé, llavors nosaltres el que ens vam plantejar és fer un entrenament cognitiu en memòria de treball, el RoboMemo, que és un entrenament que comercialitza una empresa que es diu Cogmet, i és un entrenament en memòria de treball i existeixen diferents tipus d'exercicis de memòria de treball. Eh, en primer lloc, hi ha uns quants exercicis de memòria de treball verbal, us en ensenyo un exemple. Ahora voy a pronunciar unas letras. T, O. Encuentra la letra que he dicho cuando ha aparecido la primera luz. Las letras eran T y O. Así que hay que encontrar la T. Ahora lo mismo, pero con el resto de las letras. Así. L, M, I. lo has conseguido. Vale. Si us hi fixeu, eh, cada vegada que el nen fa bé un exercici, surt un número 20 que vola per aquí, això són els punts que ha guanyat, eh? guanya punts cada vegada que fa bé un exercici i aquests punts serveixen per intercanviar-los per energia. Si us fixeu aquí a la dreta, eh, teniu aquest, aquest termòmetre horitzontal d'energia. Aquesta energia serveix perquè al final de l'entrenament hi ha un joc amb el protagonista, amb el robomemo, Memo, i com més punts hagi guanyat el nen i per tant més energia tingui, més vides té al final, al final de cada sessió d'entrenament i per tant més estona pot jugar amb el, amb el protagonista. Si us fixeu a la dreta, un altre termòmetre vertical en aquest cas, Aquí el que ens indica és en el nivell de dificultat en el que ens trobem, a l'espan en aquest cas, a mesura que el nen vagi fent bé exercicis d'aquest espan, aquest termòmetre anirà pujant i cada vegada els exercicis seran més difícils i es produirà aquesta adaptació constant del nivell de dificultat que us comentava abans. L'entrenament també té exercicis de memòria de treball visoespaial. Anem a veure algun exemple també. En estos cráteres hay pequeños monstruos a los que debes golpear en la cabeza. Antes de aparecer, sueltan una pequeña nube de gas. Si recuerdas el orden de aparición de las nubes de gas y mueves el cursor hacia el cráter correcto, estarás mejor preparado para golpearlos cuando salgan. Bueno, pues, trata de matarlos cuando mejor, ¿eh? Vale, sí. Clavado vale, Aquest els agrada, eh? aquest és xuli Bé, anem a veure un altre exemple d'un exercici de memòria de treball espaial. Aquí se alguns algunos discos Debes recordar el orden Haz clic en los discos en el mismo orden en que se han iluminado. Ya está. A practicar. Eso es. También este entrenamiento, de de localización. Ahora se encenderán unas luces. Cada vez que se encienda una, diré una letra. Escucha. G, R, C. Ahora aparece una C en el centro. Intenta recordar la luz que se ha iluminado al escuchar la letra. las letras eran la G, la R y la C, que era la última. Por eso he hecho clic en la última luz. Así. F. J. Eso es. Vale, finalment hi ha un altre tipus d'exercicis que són de seguiment del rastre d'elements que es van movent en l'espai. Este ejercicio empieza con el panel girando y luego se iluminan algunas luces en un orden determinado. Después, el panel vuelve a girar. Intenta averiguar dónde están las luces. Así. Es complicado, ¿verdad? Aquí es muy difícil, ¿eh? lo has conseguido. Vale. Bueno, aquest entrenament inclou elements motivacionals, com us deia abans, al final de l'entrenament hi ha un joc eh, amb el que es premi els nens, eh, com millor ho ha fet, doncs més estona pot jugar. Eh. Anem a veure una mica el joc en què consisteix. Hi ha diverses pantalles, es pot escollir la, la pantalla que el nen vulgui. Llavors és una cursa entre el robo Memo, que és el nen, que és el de blau, i, el, i un altre, i un contrincant, i es tracta d'arribar al primer i agafar el major número d'estrelles possible. Tenen diverses, diversos intents, eh? I aquí jo perdo sempre, però bueno. Bueno, aquest és un entrenament eh, que, està, que consta de 25 sessions d'entrenament. S'han de fer 5 sessions a la setmana durant 5 setmanes i cada sessió d'entrenament eh, dura aproximadament uns 40 minuts i està formada per 90 assajos de tasques de memòria de treball al dia. Hi ha una versió per nens més petits, eh, de fins a 7 anys, que és més curta. Eh? Només inclou tasques de memòria de treball visual i dura uns 20 minuts per sessió. És un entrenament que té la gran avantatge que es pot fer des de casa. L'únic que es necessita és tenir un ordinador amb connexió a internet i el nen el pot fer, en principi, sol eh, amb, amb el seu ordinador. Eh. El que passa és que sí que s'ha de fer amb supervisió de la família. Eh. Algun adult ha d'estar donant un cop d'ull, almenys de tant en tant, per comprovar que el nen va fent els exercicis, perquè si no poden passar coses com ens va passar a nosaltres en un cas que veiem que feia malament tots els exercicis, fins que vam descobrir que el que feia era posar-se a l'entrenament mirant una sèrie a la tele i li anava donant el botó. Per tant, hi ha d'haver-hi algú que vagi supervisant, que vagi fent els exercicis. Des del centre, el terapeuta pot fer, un, bueno, de fet, ha de fer un contacte setmanal amb les famílies, en què es resolen dubtes sobre el programa i després es pot donar feedback perquè el terapeuta té accés a tota la informació de l'entrenament que ha fet cada nen, totes les respostes de l'entrenament, el temps que dedica a l'entrenament, quanta estona és d'entrenament actiu i quanta estona és d'entrenament, o sigui que el nen no està, fent, no està fent res. Tota aquesta informació es recull en un servidor d'internet i el terapeuta té accés a aquesta informació per supervisar cadascuna de les sessions d'entrenament. Com us comentava abans, és un entrenament en què se'n diferencien eh, diferents entrenaments o diferents tipus en funció de l'edat. El que us he ensenyat és l'entrenament Robomema, que en principi està pensat per nens de 7 a 17 anys, però hi ha una versió per nens més petits de fins a 7 anys, que és el que només inclou tasques de memòria de treball visual, i després existeix una versió per adults a partir de 17 anys. Una de les característiques principals d'aquest entrenament és que es produeix una adaptació constant del nivell de dificultat individualitzada per cada nen, eh? a mesura que el nen va fent bé exercici, s'incrementa l'espan de cada exercici, però si s'equivoca, llavors es queda en aquest nivell d'espan o inclús pot eh, disminuir un, un graó a l'espan. Eh? Per tant, el que estem fent és estressar constantment els límits de la memòria de treball. Per fer l'entrenament, evidentment, s'ha de buscar un entorn que sigui adequat, que hi hagi suficient tranquil·litat, suficient llum. S'ha d'estructurar el temps en què es fa l'entrenament, és a dir, si sabem que l'entrenament s'ha de fer cinc dies a la setmana, durant cinc setmanes, s'ha de programar quin seran els cinc dies a la setmana que el nen farà aquell entrenament en funció de dinàmiques familiars o d'activitats extraescolars o el que sigui es poden fer petits descansos al llarg d'una sessió, penseu que és un entrenament molt exigent, sempre es posa el màxim nivell de dificultat que pot fer cada nen, per tant, els nens s'equivoquen molt. Val? I els nens amb trastorn per dèficit d'atenció i hiperactivitat són nens que es frustren amb molta facilitat. Eh? Llavors, amb aquest entrenament, a vegades, pues es, mostra, es poden mostrar en determinats moments irritables, s'enfaden amb l'ordinador perquè els diu que han fallat, eh? en fi, llavors, si estan una mica saturats i, i cansats, poden fer petites pauses de 5 minutets o així, en un moment al lavabo, eh? respirar a fondo i tornar-s'hi tornar a posar. Es poden fer dies de descans, segons els autors del programa. Eh, nosaltres no ho vam fer, eh? nosaltres vam fer dos dies de descans a la setmana, com, com per toca, però sí que bueno, els autors del programa diuen que es poden fer dies, més dies de descans, però en tot cas no fer-ne mai més de deu. No recomana tampoc, evidentment, fer més d'una sessió d'entrenament al dia. Eh? La motivació és clau en aquest entrenament, igual que en tots els tractaments amb el trastorn per dèficit de tensió i hiperactivitat, és important eh, que motivem aquests nens perquè facin l'entrenament, el, el joc del final que us he explicat ja és un element motivador, però a part d'això haurem d'aplicar un reforçador després de cada sessió d'entrenament, un reforçador que sigui motivant per aquell nen, immediatament després de l'entrenament i raonable. Aquest entrenament està contraindicat amb algunes patologies, amb epilèpsia fotosensitiva, evidentment, eh, però també tampoc està recomanat amb trastorns de conducta que siguin severs, ni amb depressió ni ansietat severa, perquè és un entrenament que, com us deia, frustra molt i podria empitjorar els símptomes. Eh. S'ha descrit que l'entrenament pot incrementar els tics amb nens amb vulnerabilitat a, a patir tics, igual que fa, per exemple, el tractament farmacològic, que sabem que és tan eficaç en el TDAH. Bé, i nosaltres el que vam fer amb aquest entrenament és un assaig clínic controlat amb placebo a doble sec. Vam agafar 66 nens amb, amb trastorn per dèficit d'atenció amb hiperactivitat de tipus combinat, és a dir, tenien símptomes de dificultats atencionals, hiperactivitat i impulsivitat. Vam excloure aquells que tinguessin trastorns afectius, eh, trastorns de l'aspecte de l'autisme o trastorns psicòtics, però sí que vam acceptar la comorbilitat amb trastorns de conducta, amb trastorn negativista desafiant o trastorn de conducta dissocial. La mostra dels nens eh, a l'edat era de 7 a 12 anys i, a més a més, els nens de la nostra, del nostre estudi havien de tenir una puntuació T en l'escala índex TDAH de Coners, les escales de Coners, tant de pares com de mestres, superior a 70, eh? que això és un criteri molt exigent per, i penseu que són nens greus eh, amb, amb, amb símptomes de TDAH importants. La capacitat intel·lectual havia d'estar dins de la normalitat i són nens que no havien fet cap altre tractament previ, ni tractament farmacològic, ni tractament psicològic pel TDAH i durant tot l'estudi no van fer tractament farmacològic tampoc per, aquest, per aquesta patologia. Llavors el que vam fer va ser signar los aleatòriament a formar part del grup experimental, que vam fer l'entrenament tal com jo us l'he explicat, aquests exercicis, i després vam assignar-los també a un grup control. El grup control el que feia era un entrenament placebo, que consistia en els mateixos exercicis que us he ensenyat, el mateix, el mateix número de sessions, el mateix número d'exercicis, exactament tot igual a el que us he ensenyat, excepte en què no s'incrementava el nivell de dificultat. És a dir, les tasques que s'entrenaven es mantenien amb un espant baix de dos o tres ítems i per tant eren tasques senzilles. I el que vam fer va ser avaluar-los abans de fer l'entrenament i després d'haver-lo acabat, entre una i dues setmanes després d'haver-lo acabat i totes les avaluacions es van fer a doble sec. Llavors, el que vam avaluar eh, són els resultats, els efectes d'aquest entrenament sobre mesures NIR transfer i FAR transfer. Les mesures NIR transfer són aquells canvis que produeix un entrenament cognitiu en una habilitat cognitiva concreta en una mesura d'aquella mateixa habilitat cognitiva, però que consta d'exercicis diferents als que s'han entrenat directament. Eh? Llavors, nosaltres el que vam fer és avaluar l'efecte d'aquest entrenament sobre mesures de memòria de treball verbal i visual però que no eren aquests exercicis que es van entrenar sinó que eren un altre tipus d'exercicis. I després vam avaluar l'efecte far-transfer de l'entrenament que el que vol dir l'efecte far-transfer és que és veure una mica els canvis que un entrenament que entrena una determinada habilitat cognitiva produeix en altres, cognit... altres acti... habilitats cognitives que no s'han entrenat directament. Val? Llavors nosaltres el que ens va interessar és veure l'efecte d'aquest entrenament a memòria de treball sobre les altres funcions executives que ja sabem que són deficitàries en aquest trastorn, les manifestacions conductuals de la disfunció executiva, vam administrar el brief a pares i a mestres i després vam avaluar l'efecte de l'entrenament sobre la sintomatologia clínica pròpia d'aquest trastorn. Bé, el que, el que vam veure a nivell de descriptius és que la nostra mostra estava formada per un nombre bastant similar de nens i de nenes, l'edat mitjana doncs, rondava al voltant dels 9 anys, i hi havia pocs nens amb un trastorn de l'eliminació comòrbit, amb anoresi nocturna primària principalment, i hi havia al voltant d'un 30% de la mostra que tenien un trastorn negativista desafiant comòrbit. No vam tenir cap dels nostres nens que tingués un trastorn de conducta dissocial, com òrbit, I la capacitat intel·lectual mitjana doncs, era dins de la normalitat. El que hem vist en, en el nostre estudi és que l'entrenament produeix una millora en la memòria de treball eh, si comparem el grup experimental i el grup control amb un tamany de l'efecte que és gran, però és que a més a més d'això veiem millores també amb altres funcions executives que no s'han entrenat directament, com en la inhibició de resposta. Això ho vam mesurar amb les comissions del CPT i el que vèiem és que el número de comissions en el grup experimental disminuïa de forma significativa més que en el grup control, que en realitat en el grup control empitjoren, amb un tamany de l'efecte moderat, i també millorava l'atenció sostinguda de forma estadísticament significativa en el, en el grup experimental, mesurada amb la, amb la detectabilitat del, del CPT. A més a més d'això, Vam veure millores en les manifestacions conductuals de la disfunció executiva, en els briefs administrats als mestres. I concretament vam veure que el grup experimental millorava més en les escales iniciativa, memòria de treball, en planificació i organització, la diferència no va ser estadísticament significativa, però sí amb una tendència a la significació estadística, i en l'escala índex metacognitiu, que és una escala que agrupa altres escales com les anteriors, la iniciativa, la memòria de treball, la planificació i l'organització i l'organització de materials i la supervisió. I és una escala que el que avalua és la capacitat per iniciar, mantenir, planificar i organitzar objectius a aconseguir llarg termini. Llavors, el que vam veure és que aquests efectes sobre les funcions cognitives i sobre les manifestacions conductuals de la disfunció executiva es produïen de manera similar en els nens que tenien TDAH sense comorbilitat i els que tenien també TDAH amb comorbilitat d'un trastorn negativista desafiant. Bé, per tant, el que hem vist és que aquest entrenament és aplicable a nens amb TDAH i també a nens amb comorbilitat en amb trastorns, amb trastorns de conducta, que això no s'havia no valorat mai. És un entrenament que produeix efectes nirtrans sobre la memòria de treball, que això és una cosa que també repliquem resultats també d'estudis previs, però no només milloren la memòria de treball, sinó que també milloren altres funcions executives que no s'han entrenat directament i que són especialment rellevants en el TDAH i que, a més a més, sabem que responen poc a tractaments eh, com el tractament farmacològic, per exemple. L'efecte del tractament farmacològic és molt eficaç sobre les conductes observables dels nens amb TDAH, però l'efecte sobre les funcions executives és més discutible. Eh? Llavors, el que veiem amb aquest tipus d'entrenament és que sí que milloren aquestes funcions executives especialment rellevants i deficitàries en aquest trastorn. En canvi, l'efecte sobre els símptomes clínics, almenys post-entrenament, sembla que no és estadísticament significatiu. De totes maneres, nosaltres, amb aquest estudi, vam fer una avaluació a sis mesos, que no tenim els resultats definitius, però sí que sembla que és possible que en els sis mesos hi hagi millores en alguna de les escales clíniques. Per tant, la disponibilitat d'aquest programa d'entrenament cognitiu per pacients amb TDA que sigui eficaç en la millora dels símptomes pot ser una nova eina terapèutica, pot tenir un efecte positiu sobre les característiques pròpies d'aquesta patologia. I, per tant, aquest és un exemple més que un entrenament cognitiu pot ser eficaç en la reducció de les característiques d'alguns trastorns mentals. I això és tot. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció i també volia agrair a tots els companys que han fet possible que poguéssim, que poguéssim fer aquest estudi, als nens i a les seves famílies. Moltes gràcies.